El granollerí Vicenç de Tejada ha mort aquest dilluns de forma sobtada als 62 anys. Treballava al Teatre Auditori de Granollers i estava molt vinculat a la vida cultural i associativa de la ciutat. Va ser un dels impulsors de la Festa Major de Blancs i Blaus i la de Bellavista a les Franqueses, el Pingre, el Premi Jaume Maspons, entre d'altres. Havia estat vinculat a l'Associació de Veïns del barri de Sant Miquel, barri on va créixer quan va arribar a Granollers des de Rota, a Cádiz. Vicenç Sáez de Tejada era una persona molt estimada i la seva mort inesperada ha commocionat la ciutat de Granollers, on era una persona molt activa social i culturalment.